Agafaré la primera llança que ens tirin i... Un gran líder que la seva estratègia consisteix en esperar que mori un dels seus per començar a lluitar. Excel·lent. Atenció! Marcant el pas! 1, 2! En Copes edita un off-topic. Vista a la dreta! Què passa? Entra. Joder, digue-ho, jo no tinc manera de saber-ho. Almenys no hi ha mines. N'hi ha una altra. Retirada, endarrere. Endarrere cap a la carretera, cap a baix, veniu. Vale, crec que en queda un més. On? Val, manteniu el foc. Manteniu. El veig. El veus? Foc. Ah! Hòstia! Fill de puta, el tenim davant! Vale, nois, seguim. Què dius? Fugim. De debò? Sí. Vale, i ara aquí, amb avantatge i amb superioritat d'altura... El lloc on estàvem tenia avantatge i Hem superioritat sentit. d'altura. Sí, acabo de sentir la tonera i la xana. O sigui, estan llançant. Hòstia, no! Que són pirates! Que són pirates qui ens està disparant! Què dius? Què dius? Sí, nois, endarrere. Què vols dir endarrere? Doncs que ens estan unint foc des d'aquí darrere. A nosaltres? A nosaltres, sí. El que sembla un pirata. No sé si estan disparant entre ells o només a nosaltres. Pia? Mira, al teu darrere. Soldat, Tinc visual. 75 mètres vers l'avant. Sous le feu! Uf! Tunyi? Indígena darrere teu, Tunyi. On? Hòstia! Recarrego. Obriu foc. Compte, que se'ns està tirant a sobre. Mort? Vale, bona. Sí. Vale, sí, abatuts. Va, ens anem retirant cap amunt. Cap amunt, copi. Vinga, Recarrego. cap amunt. Via? En Via està per aquí? Estic aquí. Ah, vale. Fa rato que Va, no deia res. aneu tirant. Una altra. Contactes, 2. Vinga. Compte! Toma, en tot el cap. No sé què he disparat, He però... disparat, tot el cap. jo crec, merci. O sigui, Queda't tot un el pèl. cap. A mi. Disperseu-vos una mica més. Nois, disperseu una mica. Sento sorolls a la dreta. Llances a la dreta, Val, llances. línia a la dreta. No hi ha Línia a la visibilitat, dreta. no hi ha visibilitat. Estan aquí mateix. No hi ha visibilitat endarrere. Hòstia tenim a puta. sobre, els tenim a sobre. Obriu foc. Des d'aquí es veuen. N'hi ha més, Gràcies, Via. No sé si l'he batut. Sí, no està batut. Sí. Bona, hi ha una altra que ve cap aquí. Nois, des de prop els fusells van millor, Sí. Val, hi ha un altre més avall. Que no, que Aquest està mort. ens estan tocant, com qui diu. Maleïts Charlies, vull dir, maleïts indígenes. Però que sembla que no s'acabin. No tenen mètodes anticonceptius. Ni televisió. De la què? La ràdio. La què? Què? L'orquestra, voldràs dir? No, clar que no tenen ni teatres, ni orquestres, ni musicals. Òperes. Exacte. Hi ha contactes. Què? Contactes? A què contactes? Senyors amb animals amb llances. El whisky. No, Cert. són Baixem, persones. tirem endavant. No, que són animals oficialment en aquella època.
Retour en forme. Tirem endavant, tirem endavant. Aquella Va, època va, seguim, o aquesta la nostra? Si no són Què blancs... fas? Via, segueix, segueix. Seguint? Cap No, a... no, estàs fent, Ah. estàs aixupit fent el mongol. Segueixo cap a... Mira cap a la platja. Llances, llances molt a prop. Tirer des Vale, Hòstia. feu una línia. El tinc davant, cony. Obriu foc, obriu foc. Ara. Cago en Dios. mètres sur le flanc gauche. Contact, soldat! Hòstia, havia d'aquesta Va. persona al cap. La mare que la... I... No! Xana, no! El cos a cos. Tenen crits de què? Sí? Fusillé. te veig quiet. 75 mètres sur la Hola? Et veig quiet, Tonero. Ja, tu també? Els tenim darrere, Tonero, n'hi ha molts. Ah, merda. No.
Doncs... Era una pinya molt esmolada, oi que sí, senyor? Bé, això és del tot irregular, però... D'acord, ara bé, si li soluciono això,